Primera medalla argentada, la segona millor pronunciació en llengua valenciana, la xiqueta Andrea Torres i Mesado. Medalla daurada, la millor pronunciació en llengua valenciana, a la xiqueta Irene Vidal Igreses. Medalla argentada, la segona millor pronunciació en llengua valenciana, al xiquet Vicent Jiménez i Verdeguer. Medalla daurada, la millor pronunciació en llengua valenciana, al xiquet Joan Fort i Rossi. Medalla argentada, el segon millor Sant Vicent, a Vicent Jiménez i Verdeguer. Tercera millor actriu, Belén de la Fuente i Muñoz. Primera millor actriu, Andrea Torres i Mesado. Segon millor actor, Joan Fort i Rossi. I primer premi de tots els altars, els xiquets de l'altar del Tossal. En ells els deixem. Sempre fent el bé, passar en compàs a la bona gent, sense soroll, ajudant, comprenent els que eren diferents. Quantes coses en comú, quina gran obra la dels dos. L'un sense l'altre. Dos bons homes, molt bona gent. Per un moment, tanqueu els ulls i penseu. Segle XV de la nostra era, temps de tenebres, de pobrea. La gent viu atemorida, sense cultura, ofegats. I dos homes donen llum a la terra, Ferrer i Jofré. Vinc a pregar tan sols pels que estan sentint la fam, d'esperit i de justícia, d'amor i de caritat. La gent viu engolçada, el poble és qui vol manar. I no es donen compte de la gent que deuen ajudar. Gent indefensa, gent desemparada, gent com ells. Què és el que ens està passant en nostres buides consciències tan faltes de veritat? Perquè en la boca de l'home la paraula sona engany i acaba sent com un dubte de la raó i el pecat. Mireu-los, desemparats, folls de cors i de ments, sense ajuda, sense consol, a soles, perduts. Bona gent, bons valencians, la llum de nostres sants serà testig d'un prodigi. Baix el portal de Valldigna tindrà lloc el naixement del primer hospital dels Folls. Avui fa ara 600 anys. I aquell prodigi continua donant un raig de llum a qui ja no té consol. Bona gent, bons valencians, obriu la ment i el cor, que el milagre ja comença. Presteu molta atenció. Que no has treballat mai? Perquè m'aguante les ganes. L'home deu de tindre força de voluntat per a resistir les males tentacions. El treball és salut, és la font de la vida. Quan no està mal, els metges, lo primer que te diuen és que no treballes. No serà tanta salut. Però tu no estàs mal? Si tu sabes la nit que he passat... Per la tercera edat? No, per la Ioli. M'he quedat la panxa pegat a les costelles de l'esquena. Vaig a veure què diuen les dones. No vull cansar-te més, descansa en pau. Gràcies, Sento. Tu sí que tens bons sentiments. Quan faltes aquí, se'n torneu a viure al poble. Esta xiqueta no se priva de res. Sol falta que el rasque. Hola. Ja se l'ha rascat. Socors! Auxili! Socors! Auxili! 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 Socors! Auxili! Que em persegueixen! El seu xiquet malvat que em tiren pedres perquè sóc un sapo! Auxili! Vine conmigo. Tú no eres un sapo, tú eres una persona. No sóc una persona! Sóc un sapo! Que la història de casar-me a cudelars!
Déu mos mana casament com germans. Vosaltres, xiquets, que maltracteu un desgraciat. I tu, Toni, que els incites, porteu camí de no ser germans d'ell, ni entre vosaltres mateix, perquè no serviu als manaments de Nostre Senyor. Arrepenediu-vos, que podeu ser perdonats si vostre arrepenediment és sincer. L'únic delicte que no té perdó és blasfemar contra l'Esperit Sant. Mira el tete. ¿Dónde está? Mira el tete Vicente. Alça't, Salvador, que ja estàs Inés curat. y Yérbora. Inés. Pare Vicent, ara sí que acaba de néixer. Ja tens l'home que calia i que podrà substituir-te en la tasca que et reté la ciutat. Bona gent! Els malalts de la ment no són per sa pròpia voluntat. Els seus actes no estan d'acord en les seves intencions. Penseu per un moment que al millor campanar del món li embolicaren les cordes de les campanes. Quan volguera donar un toc determinat, sols aconseguiria un soroll que ningú podria entendre. Això es passa als folls en les cordes que comuniquen el sentit, que és nostre campanar, en els actes que portem a cap. Per pecar de la perea i la desídia, i que per ell viu la teua família quasi en la misèria, t'atrevisses a criticar l'obra del Creador, del Pare Etern. Els fills no som qui per a juzgar a nostres pares. Per tant, els que es diguen fills de Crist no podem analitzar els seus fets i manco posar dubte als seus propòsits. Nostra intel·ligència està molt per baix, molt lluny de poder desentrenyar el misteri diví. La fe no deu demanar milagres palpables a totes hores. Com el poeta busca la bellea i la sublima, encara en les coses més misses i insignificants, el verdader cristià veu veure perquè està a Déu en tota la creació, en lo més lluminós i en lo més fosc, lo qual no serà tant si tractem d'acostumbrar els ulls de l'ànima al misteri de la fe. Si tenim la confiança que Déu està en nosaltres, sempre acompanyant-nos els nostres moments amals, els acceptarien com a tribut i no mos semblarien tan grans ni els prendrien com a castig. Però Immaculat, vos que compreneu el dolor que esta mare no ha pogut resistir, el dolor que li ha minat l'enteniment i la fa delirar. Vos que sou el meu refugi i empar sempre que vos necessite, intercediu per mi a vostre fill per a que m'allumene en este aconteixement i que servisca de mi una volta més com a instrument seu i es faça sa divina providència. Torna la vida desemparats. Per la gràcia de l'Altíssim. Este curt moment que has pogut estar junt a ta filleta
ha servit per aclarir el teu sentit. No tinc paraules per a dir lo que sent la meva ànima, pare. No calen. Dona gràcies a la Verge Maria i a son diví fill des de lo més fondo del teu cor. Mare Santíssima, rebeu les meues llàgrimes d'agraïment i ofreneu-les a vostre fill Jesucrist, per a que sa gràcia infinita acompanyi sempre al pare Vicent Ferrer. Bona gent! Ja heu vist el poder infinit de l'Altíssim. Si volem fer-nos acreedors a la seva bondat, la tenim que guanyar per mig de la penitència dura, inflexible i sagnant, i l'oració sincera. Temeu a Déu i doneu-li glòria, germans. Tota la glòria per a vos, Senyor, i vostra Santíssima Mare. La benedicció de Déu, germans. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant.